Bé, bon dia. En aquest vídeo intentaré desgranar 3 o 4 idees sobre la situació en la que ens trobem ara mateix. Post-pandèmia, enmig d'una crisi econòmica que avança i, segons totes les prediccions, en una possible segona onada de la pandèmia de cara a la tardor. Quines afectacions pot tenir el context actual, quines està tenint en matèria de repressió i en matèria de la situació del racisme a la nostra societat. Hi ha una idea que s'ha anat repetint i que s'ha anat dient moltes vegades, i és que d'aquesta crisi en sortirem de manera diferent a la que va entrar. I moltes vegades aquesta idea es fa servir a mode d'idea feliç, com deixant anar més la voluntat que una certesa que es pugui sostenir sobre fets, doncs que de manera espontània, per generació espontània, la crisi farà que a nivell de solidaritat internacional, a nivell d'emissió d'emissions contaminants, a nivell del treball, de la lògica del treball, de la implantació del teletreball, hi haurà tot un seguit de dinàmiques que generaran un seguit de beneficis per la classe treballadora per generació espontània. Aquesta idea, si bé és certa la seva formulació, nosaltres sortirem diferent de la crisi del Covid, del que vam entrar. En l'anàlisi és totalment equivocat que aquesta sortida sigui cap a millor per la classe treballadora, en absència de lluita i en absència d'organització. Per què? Perquè si observem una mica la dinàmica del poder i dels capitals econòmics, sempre que hi ha situacions de crisi, són moments en què aquests elements de la societat aprofiten precisament per retallar drets i per enfortir el seu poder i el seu control sobre la resta de la població. Ho hem vist amb la crisi global, que encara està per venir i ja s'està notant de manera molt acusada, que és la crisi climàtica. Per generació espontània, ni els governs ni els poders econòmics han començat a dir ostres, hauríem de frenar, hauríem de canviar les nostres polítiques, la manera com nosaltres treballem amb l'extracció de riqueses, amb la plusvàlua, amb el saqueig. No hi ha aquest capteniment, ni a la vista, ni serà per part seva. Al contrari, s'ha aprofundit en la globalització, s'ha aprofundit en la deslocalització dels centres de treball, buscant sempre el benefici econòmic independentment del que pugui suposar això en matèria ecològica. S'ha treballat amb tràfic i compra-venda de drets d'emissions entre països perquè aquells països que emeten més puguin seguir emetent, i la lògica en el cas de la pandèmia del Covid apunta que serà la mateixa. No fa pinta que això canviï. Què vol dir que serà la mateixa? Bàsicament, si mirem una mica la dinàmica que portem amb tota aquesta crisi, des dels grans mitjans i tota aquella gent que té altaveus potents al seu abast, s'ha creat una dinàmica de vigila amb el que fa el veí, vigila amb el que fa l'altre, perquè l'altre és un perill per tu, un perill biològic en aquest cas. I s'ha posat a tothom en alerta, s'ha posat a tothom a vigilar tothom, i en el cas de la crisi del Covid i mentre ha durat el confinament, sobretot al principi, l'altre era el teu veí o la teva veïna, que feia hores, que feia coses fora d'hores, que feia coses fora de la normativa que s'havia establert en aquell moment donat. Què passa? Que quan tu defineixes l'altre com un perill per tu, aquest concepte de l'altre, que en un moment donat és el veí i la veïna, en un altre moment donat, com ja estem començant a veure, passa a ser un col·lectiu. I ja estem veient com la dreta, l'extrema dreta i fins i tot part del centre ja treballen aquesta idea i ja ens estan dient que cal controlar molt les fronteres perquè els migrants són un risc per la població i que cal endurir les polítiques frontereres perquè hi ha un risc biològic per la població, tot i que les dades diuen tot el contrari, que els contagis i els rebrots es succeeixen per viatges d'oci, per turisme i als centres de treball, no? Que d'això se n'ha parlat molt poc també, però ja s'està deixant calar aquesta idea. També s'estan deixant anar globus sonda del tipus
les comunicacions telemàtiques, del tipus de la necessitat d'un passaport sanitari, un passaport sanitari que en el cas de les persones migrades doncs seria un doble checkpoint, no? En el cas de les persones que estan en situació irregular. Tot això que anem veient conforma aquesta nova normalitat, aquesta idea que encara no s'acaba de visualitzar amb tota la seva contundència legislativa i burocràtica, no? que només podem intuir perquè ningú ha gosat encara atacar aquesta nova normalitat de front dient mira, això serà així, sinó que serà un canvi progressiu com va passar a l'11S del 2000 a les Torres Bessones, i el que sí podem anar veient són tots aquests globus sondes, i també podem anar veient com s'ha comportat l'Estat amb totes aquelles coses que donaven un mínim de cobertura a les persones més desfavorides i a la classe treballadora en general. Hem vist la repressió que s'ha fet sobre les xarxes de suport, la manera com fins a l'últim moment, no? Tot el que eren mobilitzacions estava com molt perimetrat i a més amb molta cobertura ideològica i molt d'acceptació de l'opinió pública, no? Doncs tot que el dret a manifestació havia de ser absolutament aniquilat, desaparegut temporalment. Un fet molt paradigmàtic ha estat el tractament que s'ha tingut sobre les persones en situació irregular administrativa, persones migrants. En un moment donat hi havia un problema amb el circuit d'abastiment d'alimentació perquè hi havia un problema de manca de recol·lectors perquè les fronteres doncs, es mantenien tancades. I què va fer l'Estat? L'Estat va dir, bueno, doncs agafarem tota una bossa de gent que sabem que tenim, que està en situació irregular i que la mantenim així perquè nosaltres de manera conscient volem que estigui així i de cop i volta per art de màgia la regularitzem perquè ara ens interessa i la posem a recollir al camp, a recollir producte. I després la tornarem a il·legalitzar. I tot això ha passat i ha entrat sense cap revolta, sense cap gran mostra de rebuig, no? Senzillament era un moment d'alerta, era un moment d'estat d'alarma i ha colat. Clar, això ens dona a veure una mica com funciona tota aquesta lògica del poder, com en aquestes situacions on la por està al centre, on la por de l'altre està al centre, on la por a morir està al centre, on s'ajunten moltes pors i a més molta incertesa, doncs dona peu, genera aquesta carta en blanc per tota aquesta gent que té tant de poder. I aquesta gent amb una carta en blanc, doncs el que fan és escriure la història en benefici propi. I això és el que apunta que passarà. I aquest és el repte, que és el repte que tenim nosaltres de seguir mantenint la construcció d'estructures que ens permetin fer un contrapès, presentar batalla i lluitar. Bàsicament perquè venen moments complexes i venen moments que requereixen de molta organització, perquè sense això serà una piconadora. Per tant, és important tenir clar que no hi ha un canvi a millor perquè hi hagi unes circumstàncies molt adverses que obliguin als poders a comportar-se, sinó que el canvi a millor només vindrà donat pels guanys que es puguin obtenir de la lluita de la classe treballadora i de l'organització.